la tercera sessió de la comunitat d'aprenentatge i reacció social i comunitària. La comunitat d'aprenentatge és una manera de pensar plegades, de pensar col·lectivament, on totes podem aportar coneixement i els seus objectius són bàsicament que dins la institució, en aquest cas dins l'Institut del Teatre, aquests continguts cada vegada ressonin més. En aquesta ocasió la dediquem a arts escèniques, benestar, cura i millora de la qualitat de vida i hem intentat aplegar un seguit de projectes que permeten processos de millora de la qualitat de vida, de cura, de benestar. I s'ha de pensar en els beneficis que generen els programes, la pràctica professional en cultura, però que genera salut. Contextualitzes projecte, que té un títol ara mateix així una mica llarg, no? Aproximació a la pràctica de la dansa i investigació en metodologies d'audiodescripció en dansa per persones amb diversitat visual. Des de fa uns anys el que fem és crear grups de treball de forma puntual, tot i que volen ser una mica més continus, però en la mesura del possible, diversos on proposam pràctiques de cos i de dansa, on també intervé el tema de la paraula per seguir investigant en com seria aquesta audiodescripció en dansa. La Magdalena tenia la idea d'una veu audiodescrita des de fora i una veu audiodescrita des de dintre, és a dir, que el mateix actor, el mateix ballarí, interpretés i exposés al públic realment el que estava sentint i el que volia expressar. I per l'altre costat, el que us acaba d'explicar, la vessant més a veure com podíem generar una metodologia de forma passiva, és a dir, que aquest col·lectiu es pugui apropar com un espectador més en el món de la dansa. I és on aquí hem vingut a parlar i a investigar quines serien les millors formes d'audiodescripció per a les persones amb discapacitat visual, d'alguna manera. El fet de tenir l'accident i començar a ballar, què m'ha proporcionat? Canvis a nivell propis, personals, òbviament. Jo vaig guanyar molta seguretat, vaig reconnectar-me amb el meu cos físic, de sobte descobrir que soc capaç de fer moviments i coses que abans no feia quan era bípeda, i que de sobte el fet de tenir una cama menys em donava una textura, unes coses que jo puc fer i que ballarins amb 2 cames no poden fer. Això em dona també a pensar i a parlar sobre la mirada de l'altre. Ensenyar al públic com modifica els cànons de bellesa dintre de les arts escèniques i dintre de l'art. A les arts escèniques això també és bellesa. A nosaltres ens agrada aquest punt de retorçar-ne una miqueta més, que penso que és una educació que està pendent, educar el públic, educar els agents culturals, dintre que les nostres capacitats poden fer art, i que l'important no és que em valoris, mira que guai que haces por tu discapacidad, no. ¿Te ha gustado mi pieza o no te ha gustado? Al margen de com sea, jo, mi cuerpo, mi cara, mi voz. Creiem molt en això, en el teatre com a eina i lloc per potenciar i denunciar les desigualtats. I a mi m'agrada dir-li laboratori perquè és com una cuina on estem utilitzant, evidentment, totes les eines teatrals, però anem inventant de noves, segons l'exigència, segons el projecte que tenim, segons les persones i la necessitat que tenen. I ens va semblar molt interessant això de treballar a la perifèria, treballant amb els límits, les fronteres, tot allò que són els límits interns i externs que tenim. I sobretot treballem amb gent amb i sense referents, sempre ha sigut molt important per nosaltres fer barreja, o sigui, no treballar només en un col·lectiu, sinó créixer junts i pensem molt en el potencial que té això de posar en comú les idees de gent de procedències diferents. És anar cap a una nova cultura de l'hospitalitat, de l'acollida, unes noves maneres de pensar aquesta societat. Et un projet d'accompagnement par le travail à destination de personnes en situation de handicap psychique et autistique. Toujours sur ces 2 voies, on a donc d'un côté un projet artistique et culturel ouvert sur l'extérieur, dans lequel nous proposons des ateliers de théâtre tout public, des concerts, des projets en partage avec les publics. Et de l'autre, nous avons une structure médico-sociale qui accompagne des personnes en situation de handicap
dans des métiers que sont le théâtre et la restauration, car nous avons un restaurant. J'ai été atteinte d'une pathologie. J'ai attendu d'être licenciée, mais en attendant, je faisais du bénévolat pour faire vite, pour le refus contre la misère. Et cette journée, on faisait des expressions orales, écrites ou théâtrales. Et j'ai participé, moi, au théâtre pendant quelques années, au moins 6 ans. J'ai participé en tant que comédienne amatrice au début. Alors, pour ce qui est de ma passion, au départ, j'y allais aveuglément. J'avais aussi le syndrome de l'imposteur. Et puis petit à petit, j'ai remarqué que oui, effectivement, je me débrouille bien au théâtre. Et j'ai une facilité à exprimer les émotions au théâtre, ce qui est ma pathologie. Et j'ai été repérée par l'association Quanta. Ils m'ont vu jouer et j'ai passé une audition pour faire vite. Et comme j'ai une pathologie psychique, j'ai pu faire l'audition pour rentrer dans la compagnie Quanta. Això, som a l'Altre Festival d'Arts Escèniques i Salut Mental i m'atreveixo a dir que és un projecte que es troba just en la intersecció entre les arts escèniques i la salut mental. Una és la programació d'espectacles, també tenim una línia de producció d'espectacles, després tenim una tercera línia de recerca temàtica, vull dir la salut mental com a tema, de recerca metodològica, companyies que fan recerca en el com, i després una tercera línia que té a veure més amb la investigació en els processos de recerca en si mateix entre l'àmbit sociosanitari i l'àmbit artístic i cultural. L'intentem entendre com una situació en la qual tots els ingredients i elements que la composen són susceptibles de ser espai d'experimentació. Com penseu que aquestes pràctiques afecten a les persones, col·lectius que les travessen? Sí? Jo com a fisioterapeuta, primer diré que jo mai utilitzo les arts escèniques com a teràpia. El que a mi m'ha portat, per exemple, ha sigut un espai de confiança o de reconèixer-me a mi mateixa des d'una altra banda, que és un espai com de descobriment a mi, i un espai de descobriment i de respecte i apertura màxima al meu entorn. I el que demanem i el que intentem curar sempre és tenir un espai d'obertura, de confiança, de respecte. I a partir d'aquí tot pot començar a créixer. Sí. Volia compartir amb vosaltres el seu lema de companyia de cultivons nos différences pour faire un monde beau. De cultivar nuestras diferencias para fer el món bello. I sobre la pregunta de quins beneficis aquesta pràctica o les arts escèniques els ha provocat, diu que se sent professional. El transcurs de Benet té molts elements que a mi m'ha permès rehabilitar-me com a teràpia a l'hora de tenir una més o més autonomia en el carrer. És a dir, de també sensibilitat al producte dels peus, más profusión, más percepción de cómo orientar al espacio. Y ese espacio en donde las personas que están viviendo un proceso de creación se suben en el escenario y se enfrentan a un público que después les aplaude, o sea, eso es un gesto, yo siento, como muy fuerte de validación, te sube. Y permitir que ese espacio sea abierto para distintos colectivos, creo que es un tremendo impacto positivo para las personas que lo hacen, que lo están viviendo. És un acte que li dona molta autoestima, però també és un acte d'entrega molt fort. O sigui, es poden sentir allà amb la seva vulnerabilitat a que la gent la pugui mirar sense mirar cap al terra, sense tenir vergonya. Home, és igual si és útil o no és útil. Va més enllà, no? O sigui, totes les preguntes que ens fem mentre ho pensam crec que són generadores de contingut, de pensament, de relació. Si estàs disposat també a sentir-te afectada o provocar, no? També té una provocació. El dubte que m'ha quedat és quan parleu de beneficis en general, si és un tema més observacional, que és la sensació que teniu, o algú ha intentat veure si es podia avaluar una mica més? El diagnòstic a mi m'agrada deixar-ho fora. I llavors, jo el que pensava és, ara si faig activitat física, por lo menos mi artrosis galopante no irá más. Pues va igual, no ayuda. Però
sí, estic segura, i sí, m'ajuda a tenir més fort un altre tipus d'articulacions, altres coses que estic segura que fisiològicament funciona i tindria prou. Ja fa molts anys que tenim molt clar que des del món científic o del món mèdic, com vulguis, es demanen evidències. I els hem fet i els tenim, i tot i això, si és anar a parlar amb la Generalitat i amb qui sigui, segueix sent molt difícil, però es poden fer i des d'un punt de vista no només mèdic de la malaltia millorat, sinó emocional, que és bàsicament on nosaltres fem més incidència. La visió científica a vegades és molt numèrica i la visió artística és potser més qualitativa. Sí, i clar, a vegades no és que xoquin, és que els hi costa trobar un llenguatge que sigui... Sí, ya lo sé. Estamos muchos en ellos, ¿no? Però et diria que a vegades és un especialista d'un àmbit, d'una comunitat, que intenta posar un peu a l'altre. A això em refereixo en qüestions de comunitats. Comencem aquesta segona taula que intenta posar el focus en els projectes que treballen amb processos d'arts escèniques que incorporen les pràctiques de les arts escèniques en contextos no artísticos, dirían, ¿no? Un poco como para ponernos en contexto de la pedagogía teatral y por qué es esto, ¿verdad? O sea, incluye el cuerpo, incluye las emociones, ¿por qué es tan importante y tan efectiva en la educación? Desarrolla la sensibilidad, promueve destreza, favorece la concentración, el trabajo en equipo, la interacción social, la creatividad, la personalidad. Es una metodología participativa, es democrática, permite transmitir la tolerancia, el respeto, la solidaridad, el pensamiento crítico. En resumen, los beneficios que nosotros hemos percibido de todo este proceso, primero en contexto educativo, o sea, que se valide el que no solamente vale con estar sentado escuchando, vale con mostrarte un video o hacer un juego. Yo también puedo ponerme de pie y moverme por el espacio, y eso también puede ser una herramienta de aprendizaje. Aquest any hem treballat amb l'Institut Guttmann i aleshores el que hem fet amb ells ha estat que vinguessin a l'escola a fer 3 sessions de 2 hores cadascuna on se'ls ha donat l'oportunitat de crear conjuntament amb els nostres alumnes una sèrie de peces de dansa o de moviment, millor dit, on tinguessin l'oportunitat de sentir-se part intrínseca del grup, vull dir, sentir-se creadors d'aquest projecte. Cada un de nosaltres estem acostumats com a veure la dansa d'una manera i a ballar-la. Per nosaltres és molt més fàcil aixecar una cama o moure un braç, simplement, però per a algun pacient de la Guttmann potser se li ha complicat molt i... Sí, vaig aprendre com a valorar més tot el que podem fer. Perquè nosaltres, sent ballarins, podem fer moltes coses que hi ha moltes persones que nosaltres no ho hem pensat però que no ho poden fer. Diguem, com adonar-se com d'un cert privilegi, no? Però també que en qualsevol moment pot canviar, no? Perquè moltes de les històries dels pacients de la Guttmann tenen a veure amb un moment en el que tot canvia. Des de fa 18 anys estic treballant amb grups de suport a dones víctimes de violència masclista. Aquests estan a dins dels serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona i jo soc personal extern com a dansaterapeuta, com a treballadora social, com a artista, que estic treballant amb elles. Aleshores, com és la metodologia de la dansateràpia a dins d'aquests grups? Doncs la metodologia ja aniria en 3 fases. Aleshores, amb l'escalfament psicocorporal permetem que les participants puguin estar presents en l'aquí i en l'ara en aquell moment en el que estem començant a treballar l'activitat corporal. El desenvolupament central de la sessió seria la fase on es treballa en base a l'objectiu que hi ha en aquella sessió de treball. Després també buscar tot aquest món inconscient, com es pot revelar cap a aquest món més conscient a partir de la simbolització, etc. I per tancar, per la verbalització final, seria treballar des d'activitats de relaxació, de verbalització conjunta de com ens ha anat la sessió i de reflexió. És una manera de canalitzar i de posicionar-se en relació a l'experiència de vida. Són capaces de poder viure el moment present. El mètode que jo utilitzo és com molt mèdic, com molt acadèmic, perquè és el que a mi em demanen. Actualment s'han fet 12 fases, encara està, és un estudi longitudinal, i la veritat és que segurament hi ha molts beneficis, però jo realment en puc dir pocs, perquè tenim uns instruments d'avaluació molt concrets. Per tant, actualment utilitzo 3 instruments. Per mi
El millor, però que normalment no el puc passar jo sola, és el ROAM, Registre d'Observació i d'Anàlisi del Moviment de Barnet, que és una dansa terapeuta, millora el que és l'autoestima en la majoria de subjectes, sobretot el coneixement corporal, augmenta la seguretat, disminueix l'agressivitat. Això és el projecte DEC. Y dentro de Hospital San Juan de Dios Esplugas estamos en Itaca, que es una unidad de salud mental infanto-juvenil. Hacemos 2 talleres de teatro semanales para 2 grupos bastante distintos. Uno es en la unidad de hospitalización parcial de trastornos de conducta alimentaria, TCA, anorexia, bulimia sobre todo. Y el otro grupo es unidad de hospitalización de agudo. Y hacemos un poquito como de varios tipos de lenguajes teatrales, ¿no? Trabajamos a veces con teatro documental o con, digamos, biográfico, y hemos trabajado con nuestra propia historia y también con historias de versos colectivos, pero en este concreto caso del hospital no hay creación. Entonces, para nosotros ha sido como posponer la creación y darnos cuenta, no, esto es bienestar absoluto, ¿no? Como esto es para que conecten con sus cuerpos, para que se sientan mejor día a día y que aunque sea esa hora que comparte con nosotros, tengan un espacio de presente, de no estar quizá en una rumba o en una obsesión. La luz la ponemos como en 3 puntos esenciales, que son, por un lado, el cuerpo, la conciencia corporal, la autopercepción, y después viene la segunda parte que sería como la expresión corporal, ¿no? El juego, sorprenderte de tu cuerpo, habilitar nuevos registros, cuando le copias a tu compañero, no sé, como nuevas posibilidades, y ya empieza ahí la parte de la creatividad. Y por otro lado, y creo que es como muy importante también de nuestra sesión, es la conexión social, o sea, generar conexión tanto entre ellas como usuarias con el personal sanitario. Les APS com a estratègia educativa, sí? Des de totes aquestes assignatures s'han articulat projectes i processos d'APS, de vegades més puntuals o de vegades més extensius. L'aprenentatge servei, una de les coses que vol és apropar-se al més realment possible a situacions que ens envolten, sensibilitzar en relació a determinats col·lectius, persones que conformen la nostra societat i que des de les nostres escoles podem dissenyar intervencions a través de la dansa, del teatre, de les arts escèniques, el que sigui, que tinguin realment un impacte en aquests col·lectius. I per tant aquest tipus de projectes a les alumnes i als docents els preparen en les seves pròpies competències professionals. És a dir, en la seva vida professional hauran de fer això. L'APS, l'especialitat de pedagogia, té un recorregut que se'n va, això, el que us hem posat aquí, uns 16 cursos enrere, perquè sense la voluntat de posar-te en un lloc que et faci trontollar com a docent, no s'haguessin tirat endavant aquestes iniciatives, d'acord? O sigui, en primer lloc penso que t'ha de venir de gust a tu com a docent, fer aquest pas i posar-te en aquesta tessitura de fragilitat. I després una part molt important d'entendre aquest poder transformador de les arts escèniques i despertar la consciència social de persones que no s'havien plantejat mai que l'acció pedagògica en dansa pogués tenir aquest poder transformador i aquest impacte. Les APS s'han desplegat al llarg d'aquests anys en diferents formats i temporalitats. Vam fer com uns petits mòduls al llarg de l'any, des del primer dia fins al final, on també es formaven les alumnes en aquell àmbit específic, però també les docents. El meu treball final, un dels objectius va ser vincular el taller de dansa amb les activitats que es feien allà a Espace, en concret l'activitat de musicoteràpia i l'activitat de fisioteràpia i rehabilitació. Em va fer veure que totes compartim unes necessitats i potencialitats de la condició humana i a més de treballar valors com l'empatia, el respecte i el reconeixement de l'altre. És que té una significació molt específica pel fet de relacionar-nos amb altres cossos que habitualment es troben fora del dispositiu normatiu en general de les pràctiques que fan les estudiants aquí al conservatori. Fa que parlem de que la dansa es balla amb el cos i on està aquest cos i on està el cos que balla i què entenem per dansa i qui pot fer dansa
I què passa quan succeeix o quan passa la dansa? I com ensenyem i aprenem dansa? Inclús per arribar a adquirir o a modular un posicionament polític més crític i més global que doni sentit a l'acció pedagògica. Llavors incentiven el que estan fent i nosaltres, les alumnes dintre de l'assignatura, hem de dissenyar una sessió de moviment per treballar aquell contingut curricular. Vull dir que amb les dues vessants, amb la part curricular, cognitiva i conceptual, però també amb la part del moviment que hem associat. Això està molt bé, però nosaltres també ens situem en un lloc de creació molt diferent, perquè és un procés de creació. Necessitem entrar, fer una mica de recerca, entendre aquell contingut, entendre l'edat per la qual està dirigida a aquella activitat, entendre en quin moment evolutiu estan per comprendre quin llenguatge podem servir i quin no, i ser efectius amb això. Llavors també, per mi són classes que són com petits espectacles. Se diseñó una práctica de danza, de movimiento, para las internas del módulo de chicas. Entonces fueron un proyecto que yo titulé El movimiento como respiro. Los objetivos que se planteaban en la propuesta era el autoconocimiento, la mejora del autoconocimiento, un momento de reflexión, un momento de cohesión social, y yo creo que se han conseguido estos objetivos. Des de l'Escola Superior de Dramàtic teníem ganes d'integrar l'aprenentatge servei, però no teníem, diguéssim, el marc pedagògic tan facilitador que té un propi grau. I llavors això va bé connectat també amb un encàrrec que l'escola em fa 3 anys d'articular una miqueta un programa d'acció social, un pla d'acció social de l'Escola Superior d'Art Dramàtic, que mai l'havia tingut, i que per tant, que ve arrel de l'exhibició d'un projecte de comèdia de l'art a brillants, a centres geriàtrics, a col·lectius de joves i tal, fa 3 anys, també perquè les alumnes van demanar que volien reprendre aquell taller i jo els hi vaig dir el podem reprendre, però no per anar a un teatre comercial, sinó per fer arribar al teatre allà on no arriba normalment. Sobretot des d'una mirada de retorn social. És a dir, un alumne d'interpretació, de direcció, d'escenografia, no només és un alumne que fa teatre, que ho fa televisió, sinó que a més té una mirada política. La nostra feina com a tècnics és donar servei a la creació artística. Però el projecte aquest és intentar veure com podem portar una mica més enllà tot això i el que deia el Pepelu, de fer aquest retorn, obrir el context social, projecte integrador. Llavors, bàsicament, el projecte Rocking és un projecte a nivell de Catalunya, està promogut per les cases de la música, hi ha 9 municipis que hi participen, 21 instituts, unes 350 bandes de música i uns 1.700 alumnes. Amb un 75% aproximadament d'alumnat migrat, de primera i segona generació, amb un àmbit social bastant deprimit. Precisament el que volem és que això que fem a l'institut surti no només als pares, sinó que surti al barri, que surti a la ciutat i que surti allà on puguem mostrar-ho, perquè realment és on el projecte pren tot el sentit. Un exercici absolutament marxista, no? D'obrir i que aquests recursos arribin de la manera que arribin, però arribin a tothom. És a dir, hi ha un detectar on són els mitjans de producció i en aquest cas, que quan ens referim a allò tècnic, és molt clar on són els recursos de producció tècnica, perquè també per als productors i productores culturals de vegades accedir a aquelles eines tècniques que permeten una certa volada artística no és fàcil, i fer-ho d'aquesta manera, també transferir-ho també als espais d'educació formal públics, és una meravella, és meravellós. L'atenció corporal, sigueu fidels, no poseu res de vosaltres. Tens el detonador just al costat del teu cor. Cor! La bomba humana ets tu! Et pertany! No m'hauria de deixar anar! No m'hauria de deixar anar! No m'hauria de deixar! La bomba humana ets tu! Et pertany! Si deixes que algú es faci càrrec del teu destí. Com us heu sentit amb aquest
el fet d'apropiar-nos, no? Com de les seves paraules, del seu cos. Tot i que siguem professionals i estiguem tancats en un espai de recerca, em pregunto fins a quin punt no estem treballant aquí també des del prejudici o des de... específicament pel tros o la manera o la forma o el contingut d'allò que s'està fent. Com treballar, en tot cas, aquesta construcció de personatge, no? Perquè d'alguna manera es va fer com aquest exercici a partir d'algun document que és real, no? Que jo tenia al cap tota l'estona lectura fàcils. Em va passar alguna cosa semblant, tipus que en moments jo també estava com preguntant-me tot el rato si m'estava sentint incòmode per la poca informació que tenia o m'estava sentint incòmode perquè hi havia actors sense diversitat funcional que estaven fent de persones... O sigui, com tenia aquest debat també tota l'estona. Justament per estar partint d'una realitat que estàs veient, l'estàs imitant i segurament inconscientment a limitar-la, o sigui, qüestiono, o sigui, si també hi entren els prejudicis o també hi entra una idea que tu tens al cap sobre allò. Estem buscant un procés iniciàtic que és més a prop del que estan dient elles. Jo em sento alliberat perquè sé que això existeix i sé que jo no estic jutjant. El resultat sempre de les nostres obres han sigut amb la idea de, com us he dit al principi, de transcendir, que canviem una cosa, que quan la gent surti de la sala, després de veure un art, una obra artística, una cosa li hagi passat dintre com a nosaltres ens ha passat en aquests períodes de creació llargs.